A ver, segunda mesa. Segona taula, taula d'experiències. Aquí, bàsicament, el que volíem era aportar casos reals de gestions de llegats que han sigut exitosos, més o menys, o que tenen una sèrie de problemàtiques que volíem compartir amb tots vosaltres i que són els casos reals amb els que es trobem. No? Per fer això, contem amb Eugènia Balcells, artista plàstica, també Antònia Maria Parelló, conservadora i cap de la col·lecció del MACBA, amb Sílvia Homedes, presidenta de la Fundació Photographic Social Vision, i amb Anna Requesens, artista i investigadora de la Plataforma Assembleària d'Artistes de Catalunya. La idea, com us dic, és, seguirem amb totes les preguntes que teniu pendents, perquè ja heu vist que és un tema que desata amores i desamores i tothom té ganes de parlar i ho intentarem fer així, no? Però creiem que és molt interessant que tinguem la visió també d'un artista que està precisament en el seu moment de pensar què passa amb el seu llegat i com ho vol fer, i també amb institucions públiques i amb institucions privades que ens poden ensenyar un camí, què és el que ells han considerat que han de fer i com ho han de fer. Empezamos con Eugenia. Si te parece, nos cuentas un poco lo que quieras. Sí, lo que quiera. Vale. Hola. Voy a hablar en español porque hay suficiente gente que no habla el catalán, o sea que me paso. Bueno, mi caso es muy atípico en el sentido de que he vivido más de 30 años en Nueva York y mucha parte de mi producción la he realizado allí. Hace unos 20 años me planteé este tema del legado y escribí allí un texto que curiosamente es el mismo, un fragmento de esto es lo que vais a ver en este vídeo que os presentaré, y decidí tres cosas. Decidí hacer una fundación que comenzó siendo americana para proteger, para poder dar mi legado. Yo no tengo hijos y mis criaturas han sido mis obras y por lo tanto las quiero proteger. Bueno, el dilema era: dejo que desaparezca ecológicamente o lo protejo. Ganó la idea de protegerlo. Y entonces decidí hacer esta fundación. Yo tenía un edificio industrial en Nueva York que lo compramos hace muchísimos años y era en un barrio que nadie quería ir, era casi invisible, que era Greenpoint. De repente, 30 y pico años más tarde, pues resultaba que valía una fortuna. Entonces decidí ceder este edificio a mi fundación junto con toda mi obra y todo lo que de mi obra surgiera, y decidí también volver a España, volver a Cataluña. Esta fue la decisión más grande, ¿no? De trasladarme aquí y dejar mi legado aquí. Yo conseguí en la fundación, con la Fundación Americana, conseguí que fuera considerada un bien público sin ánimo de lucro. Esto es dificilísimo conseguirlo, pero lo conseguí, y esto representaba en América que podía tener un apoyo tremendo porque las leyes son completamente diferentes que aquí. Claro, llegas aquí, tuve la suerte de que la Generalitat de Cataluña aceptó la fundación como, digamos, sede o como hermana de la americana, con las mismas características, y ahora estamos en proceso de hacer que la fundación sea catalana. O sea, nos estamos desvinculando de su origen neoyorquino, pero una fundación neoyorquina. Al decidir venir aquí, una de las cosas era dónde se iba a ubicar este legado y esta fundación, y yo tenía la ilusión enorme de estar en la naturaleza en esta última fase de mi vida, y cada vez veo más claro que uno de los grandes temas con los que nos hemos de enfrentar es precisamente nuestra relación, nuestra situación en relación con la naturaleza. Y entonces encontramos, por suerte, un lugar que se llama Castellar de la Selva,
que me encanta el nombre porque el castillo y la selva en la misma frase me gusta mucho, y está al lado de Gerona, en el Parque de las Gavarras. Esto, bueno, la fundación lo compró esto junto con 430 hectáreas de bosque de las Gavarras, y también parte del proyecto de la fundación es qué hacer con este legado del bosque, ¿no? Y cómo hacer proyectos para que sea útil, para que se aprenda, para que aprendamos todos, para protegerlo, etc. Pero bueno, ahora tengo un vídeo de un poco menos de 3 minutos en el que explico, os enseño un poco, pero no ahora, sino el vídeo está hecho hace 4 años o así, antes incluso de comprarlo, porque ya había pagado las arras, no vendía lo de Nueva York, estaba todo estancado, y decidí, vamos a hacer un gran acto de fe. Y hicimos lo que yo llamé el despertar, porque este lugar había estado abandonado por 25 años. Hicimos una especie de fiesta invitando al alcalde de Cuart y todo el mundo, y amigos, colaboradores. Y mi colaborador Felipe se encargó de hacer unas imágenes con dron. Bueno, os enseño un fragmento muy corto de esto para poder compartir un poco el lugar este. Ahora sí. La Fundació Eugènia Balcells es proposa animar la creativitat en tots nosaltres. La creativitat com a dimensió significativa de la vida de qualsevol persona. L'art, al no tenir un objectiu predeterminat, és una plataforma excel·lent per a aquest propòsit. Ens pot portar a un lloc obert de veritable creativitat i pot establir un lloc de trobada per totes les disciplines. Punts de vista diferents són enriquidors. L'art, trobant-se amb la ciència, amb la filosofia, amb la política, amb la medicina, amb la sociologia, l'ecologia, l'educació i l'esperit. Desitgem propiciar noves visions de la realitat, complexes, diverses i estimulants. Podem pensar en la bellesa no com un concepte estàtic, sinó com un procés, com una actitud activa. La bellesa ens pot revelar una forma completa i equilibrada de comprendre la vida, una forma total de participar i co-crear amb la natura partint de la gratitud i el respecte. La utopia com a laboratori, no com un objectiu distant, inassolible. Primer hem d'imaginar el jardí perquè pugui existir. La creativitat humana defineix els nostres límits reals. En la mesura que creem noves possibilitats, nous entorns, noves maneres de relacionar-nos i existir, farem que les nostres vides siguin més felices i que valguin la pena de ser viscudes. És una bogeria absoluta. Sí. És una bogeria i una desproporció i un somni
que m'està costant ara gairebé la vida, perquè no vaig saber valorar la proporció meva en relació amb tot això. Està sent una aventura increïble, però els inconvenients també són impressionants. Jo voldria... no, he dit que parlaria castellà. Canviem. Quiero hacer hincapié en la necesidad absoluta de colaboración y alianzas entre lo privado y las instituciones públicas. En este momento es casi imposible la realización de ningún proyecto personal por falta de contexto y falta de apoyo a todos niveles. Está todo pensado para que sean únicamente las instituciones públicas las que lideren proyectos en nuestra sociedad. Aquí, no en América. Esto nos lleva a una mayor pobreza cultural. Espero que en encuentros como el de hoy puedan dar luz a estos temas y ayudar a encontrar nuevas posibilidades. Primero hay que cambiar las leyes, claro, para que los creadores estén protegidos y el arte pueda tener la voz esencial que le corresponde. Por ejemplo, la ley de mecenazgo, instaurar la obligatoriedad de introducir los proyectos artísticos en edificios de una cierta envergadura y por descontado en todos los edificios públicos, introducir el arte y la creación en todos los proyectos. Respecto a esto, respecto a proyectos públicos, quiero ofrecer dos ejemplos. Yo solo puedo hablar a partir de mi experiencia, de mi obra, claro. Y quiero hablar dos casos que explicitan cómo el legado de un artista no es considerado como un valor para la sociedad, sino como un objeto de propiedad de una institución. El primero es el mural Barcelona Postals de Postals del año 1991, que podréis ver en un vídeo que proyectarán ahora, y yo voy a ir hablando por encima de este vídeo de 1 minuto. Mural Barcelona Postals de Postals es una escultura concebida como un desplegable de 9 elementos o postales gigantes, compuestas a su vez de cientos de postales de Barcelona, formando un gran zigzag. Las 6.318 postales, todas diferentes, que componen este complejo mosaico, crean una imagen nueva en la que el todo es a la vez la parte. Esta colección, al recoger y ordenar el material original sin alterarlo, preserva la memoria colectiva en lo que podríamos llamar una arqueología del presente y es un homenaje a la ciudad y su gente. Originalmente esta obra, que ocupó más de 3 años de trabajo junto a mis colaboradores, fue encargada por el Ayuntamiento de Barcelona para ser instalada bajo las fuentes de la Plaza Cataluña, en un centro de información ciudadana que no llegó, el proyecto no llegó a término. Estaba avanzadísimo, incluso los arquitectos viajaron a Nueva York y trabajamos juntos. El proyecto no llegó a término y la obra quedó almacenada hasta ser instalada por fin en el edificio Fórum el año 2004. Hace unos años cambió el destino del edificio Fórum y la obra fue de nuevo desplazada y actualmente está almacenada en Rubí, en la reserva del Museo d'Arts Decoratives del Ayuntamiento de Barcelona. Bueno, ya lo veis. Un segundo ejemplo es la obra, ¿me escucháis? La obra Jardí de Llum, desde el año 2002, instalada por encargo también en la estación de metro de Ciutat Meridiana de Barcelona, a unos 5 pisos por debajo del nivel de la calle. La obra presenta un jardín de luz contemporáneo, virtual, ingrávido, un teatro de sombras que sugiere visiones de un universo mágico. Y yo digo que es... bueno, la obra se realizó utilizando plantas artificiales como réplica de las plantas originales de la montaña de Collserola,
donde está situada esta estación de metro. Se trata de una instalación muy sencilla que solamente tiene unos ventiladores y una iluminación con filtros de colores muy sencilla. Bueno, a falta de mantenimiento ordinario, lleva años cerrada. Vale, ciudad de Barcelona. ¿Qué quiero decir con todo esto? Mis palabras son para desear un cambio de actitud frente a los artistas, los creadores y los visionarios de nuevas posibilidades, tal como nos recuerda mi amigo y patrón de honor de nuestra fundación, Federico Mayor Zaragoza, director general de la UNESCO durante 12 años, que nos dice en su libro que somos nosotros los que hemos de inventar el futuro. Repito, somos nosotros los que hemos de inventar el futuro. Lo que hace falta es un cambio total de paradigma, un nuevo renacimiento, con todos los saberes conectados y el ser humano y la naturaleza en el centro. Tenemos que reorganizar nuestros valores y nuestras prioridades teniendo en cuenta dos cosas: quiénes queremos ser y cómo queremos vivir. Las obras de los artistas y creadores plantean nuevas visiones, interpelan la realidad establecida, amplían los conceptos y nos enriquecen. Y en realidad hemos de reconocer que tanto las personas como las instituciones no somos propietarios de nada. Somos custodios, jardineros del jardín. Y es por esto que tenemos que cuidar, compartir, mostrar, difundir, celebrar y agradecer todos nuestros legados. Gracias. Muchas gracias, Eugenia. Celebro que parte de tu universo sea las Gavarras, porque también es el mío. Sí. Y habéis visto que es un universo precioso. Bueno, pues creo que ha sido muy clara Eugenia. Ha tratado muchísimas cosas. Yo me quedaría con la parte final. Colaboración público-privada saldrá aquí dentro de un rato, fundamental, en aquellos casos que no sea una necesidad asistencial inmediata de urgencia. Y luego también lo que has dicho de el valor de la cultura como un pilar básico de lo que es el Estado de Derecho. Eso traducido a nuestro mundo jurídico está en nuestra Constitución, está en el preámbulo, está la palabra cultura es de las más repetidas en la Constitución, de las más. Es una Constitución cultural, como sabéis. Bueno, para los juristas es importante. Y luego, aparte, has dicho una cosa fundamental, y es que no solo es un derecho del creador, que está en el artículo 20 de la Constitución, el poder crear en libertad, es una obligación de las instituciones públicas, en el artículo 44, de eliminar cualesquiera obstáculos que impidan al resto de la ciudadanía el disfrutar de ese contenido cultural. Y esto es fundamental. Es un derecho fundamental. O sea, no es una declaración vacua. Y esto es lo que ha generado en el año 22 la Declaración de la Cultura como bien básico y de primera necesidad. Eso no es una declaración vacua de nuevo. Eso hay que llenarlo de contenido. Cuando algo es básico y de primera necesidad, es que no se puede cerrar en una pandemia, por ejemplo. O no se puede eliminar todas las subvenciones que hay a la cultura. Es decir, o la tributación tiene que ser reducida. Eso es un bien básico, como la barra de pan. Como la barra de pan, me gusta mucho pensar así. Pues eso. Entonces, eso es parte también. Los legados son parte de ese bien básico, como la barra de pan. Pero bueno, seguimos porque se nos va a comer el tiempo. Antònia, et toca. Hola, bon dia a tots. A veure, jo tenia una mena de guió fet, però en vista de totes les coses que se diuen van sortint més coses per dir-vos i per comentar. Òbviament també tot el que digui serà des del nostre punt de vista, de la nostra situació, que és treballar en un museu públic, depenent d'uns pressupostos, per tant, oficials, i a partir d'aquí intentant tenir la màxima incidència.
Som, per sort, un museu en el que els nostres artistes contemporanis veuen com a seu i, per tant, lògicament, giren els seus ulls cap a nosaltres quan comencen a pensar en aquests temes. De fet, ens hem fet grans tots alhora. També quan vàrem començar amb el museu, ara ja farà 30 anys, no pensàvem que tindríem els problemes que teníem ara, igual que els artistes fa 30 anys tampoc estaven abocats a la situació actual. A nosaltres se'ns han fet petits els pressupostos, se'ns han fet petits els magatzems, se'ns ha fet petit l'equip, de manera que per una part hi ha la voluntat, el que es voldria fer, i l'altra som molt realistes amb el que realment podem fer. I de fet, amb els últims anys, o sigui, amb una perspectiva només de 3 o 4 anys, jo diria que ja ens hem equivocat alguna vegada, perquè vàrem pensar o vàrem ser molt optimistes pensant que podríem donar una acollida més gran precisament en aquestes carreres ja a mig fer o ja molt avançades, i vàrem ser molt optimistes pensant que podríem agafar llegats gairebé complets. Això en pocs anys hem vist que és absolutament irrealitzable per part nostra. He de dir també que aquí el que he sentit avui de matí, que està sent molt interessant per tots, perquè clar, cadascú ho mira des de la seva perspectiva, he après molt, però sí que també vull fer notar que estem parlant de la gran paraula, llegats, i tots donem com per suposat que tots els llegats són de primera fila i que tots els llegats s'han de mantenir i que tot s'ha de conservar. Perdoneu, això no ho podrem fer nosaltres, ni els americans, no ho podrà fer ningú. Algú en algun moment haurà de fer selecció. Per tant, aquesta selecció hem de veure qui la fa. La fa el propi artista, la fa el galerista, la fa la institució, la fa el museu, però pensem, sent ben realistes, que això és una situació insostenible que tenim entre tots i que no tots els llegats són iguals i que no tots els artistes podran estar tots en tot el seu llegat omplint els museus. Entre altres coses, ho sabeu, però a mi també m'agrada repetir-ho, la col·lecció d'un museu no és un magatzem. La col·lecció del museu ha de ser quelcom que està d'alguna forma, diguem-ne, curat, comissariat. Un museu presenta una línia que les institucions de les quals depèn li aproven. Cada director té uns criteris que són els que exposa a les institucions que el contractaran. Per tant, quan ell se posa a treballar ha de ser fidel en aquestes línies. I aquestes línies demanen uns determinats artistes, unes determinades obres, unes determinades expressions. I no sé, són tantes les coses que us voldria poder dir en aquest sentit, no? Tot és a partir d'aquí el que sí que intentem fer nosaltres, com a MACBA, a part de triar línies d'interès que, òbviament, estan molt relacionades amb el nostre present, no ja per gust, no perquè pensem que ens agrada més o menys, sinó perquè el nostre present polític i social i la nostra evidència del que estem fent amb el món són tan forts que, òbviament, aquests temes han de ser centrals amb els nostres interessos, però sí que també tenim una línia, diguem-ne, transversal que recorre tots aquests interessos, que és com reconstruïm la representació d'artistes ja consolidats que a Catalunya encara no havien tingut o no tenen encara el seu lloc. Aleshores, amb l'ajut, també amb el suport, evidentment, de la Fundació MACBA, que sabeu que és un dels nostres membres del Consorci, però també de l'Ajuntament i de la Generalitat, especialment aquesta darrera, amb els últims 7 o 8 anys, diria ja, estem parant molta atenció en això. I aquesta taula que esmentava la Sònia Blasco, referida a les segones avantguardes, per nosaltres també ha estat especialment important, perquè recull aquells artistes que malauradament ja no hi són, però que amb unes carreres extenses varen arribar en el món artístic públic en un moment en què no tenien cap museu d'art contemporani encara, i que per tant hi havia un forat molt gran, hi havia un forat, i ara entre el MNAC i el MACBA han d'intentar donar un lloc en aquestes carreres perquè tinguin visibilitat. Sabeu que nosaltres funcionem, o sigui, la col·lecció es crea
per adquisicions que poden ser compres i adquisicions que poden ser donacions o dacions. Hem parlat somerament de les dacions. Les dacions sí funcionen, les dacions funcionen quan les obres s'ho valen. Vull dir també, no tothom pot pagar tots els seus deutes fiscals posant la seva obra damunt de la taula. Quan hi ha una proposta de dació a la Generalitat, suposo que l'estat espanyol deu funcionar més o menys semblant, però quan hi ha una proposta de dació a la Generalitat el primer que fa és parlar amb experts i museus per saber si aquella obra és representativa, de qualitat i necessita i ha d'estar en un museu públic, perquè no oblidem que les institucions, els museus públics, compten amb uns fons que són els nostres, o sigui, tot és diner públic. Som nosaltres els propietaris de tot això i, per tant, hem de saber on els posem. Per això han de ser obres i artistes molt ben triats. I no sé, és que no sé el temps com vaig, però ja antes d'acabar volia dir una cosa relacionada amb allò que us deia que els legats no tots són iguals. No tots són iguals i ens han trobat en casos molt diferents. O sigui, nosaltres hem tingut propostes d'artistes de primeríssima línia preocupats pel desenvolupament, per com aniran les coses quan ells ja no hi siguin, no tenen fills o tenen fills que estan interessats en altres coses i no ho poden seguir tinguent i és un problema, però segons la seva posició tenen això, tenen o un edifici o han venut molt o tenen un magatzem o tenen algunes coses per seguir planificant el seu futur. A mi el que em preocupa moltíssim més i em fa molta pena és quan hem anat a visitar pisos d'artistes que realment no són ningú ni seran ningú i els seus fills tenen un pis ple d'obra fins als topalls, un pis que no poden ni vendre perquè no poden treure les obres de dins. Només ho dic perquè no és que despreciem els altres, ni molt menys. A més, en els museus els que han d'estar prioritàriament són els artistes que tenen un recorregut i una obra important. Però pensem que quan parlem d'artistes en situacions precàries, no tots són coneguts, no tots són grans noms que puguin fer llegats com aquests que ens estem imaginant a vegades. És un altre nivell, diguem-ne, però que s'ha de trobar una solució per la via professional, allò que ho he esmentat abans, no sé qui ho esmentava, de dir l'artista pensat com un professional, com qualsevol de nosaltres, que treballem en una altra cosa i tenim drets a unes prestacions pel simple fet d'haver estat treballant tota la vida. Jo crec que amb això ja ho deixaré aquí, perquè he deixat el guió perquè són tantes les coses que podem parlar. Moltes gràcies, Antònia. La veritat és que veureu al final de l'estudi, que tots aquests punts són els que hem intentat tractar, fas una distinció molt important entre el que seria l'assistència immediata d'aquells casos urgents que requereixen un tipus de solució jurídica segurament més cap al tema de la seguretat social i l'assistència d'aquestes persones que es troben en aquesta situació, que són molts més dels que ens pensem. I, en canvi, en aquells casos que potser hi ha un patrimoni o potser hi ha inclús immobles que de vegades es pensa que no poden ser utilitzats, sí poden ser utilitzats i hi ha mesures que la legislació actual ens permet, per desgràcia, o per sort o per desgràcia, però bàsicament per desgràcia, el mercat immobiliari està molt a l'alça i pisos que abans potser no eren tant... Aquí teníem algun cas que després us explicarem, que ens ha permès que gestionar aquests immobles generi una sèrie de coses que permetin cobrir l'altre. El tema de la selecció és fonamental, és a dir, no podem entendre els museus com un storage, un lloc on bàsicament el que es fa és deixar llegats i aquí, evidentment, ha d'haver-hi un criteri selectiu, com amb tot, com amb les subvencions i com amb tot, al final, i que quadri també amb el criteri del museu des d'un punt de vista d'aquest comissariat, de la idea del museu en si mateixa. Aquí és important que també pot haver-hi llegats parcials, que també tenim algun cas, és a dir, gent que segueix creant, perquè no oblidem que els artistes fins l'últim minut, si no hi ha un problema de salut, segueixen creant i, per tant, una molt bona solució és dir, escolta, una selecció de 60-70 peces que puguin ser representatives i, per altra banda, que segueixi produint com a artista. Això és un tema que es pot solventar també. I en quant a les dacions en pagament, també hi ha el tema del valor d'aquella obra, efectivament, i a nivell del Ministeri de Cultura és igual.
De fet, és més problemàtic perquè ara últimament estan retallant inclús obres ja no d'artistes com els que estem pensant contemporanis, sinó de mestres històrics, no les estan acceptant amb... No, és Hisenda en aquest cas, no és el Ministeri de Cultura. Bueno, moltes coses que espero que quan presentem l'informe veieu una mica quines són les solucions que proposem. Sílvia, te toca. O et toca, com vulguis. Ara? Sí. Bé, bon dia. Perdona, Sílvia. No se'm sent. Del que ha comentat l'Eugènia i el que estava comentant l'Antònia, el cas de la Sílvia, la fundació la que representa, és un cas de col·laboració público-privada. Ara ens anem a la part privada en el que una entitat, sense ànim de lucre en aquest cas, està gestionant llegats de fotografia, i ara us explicarà la Sílvia en què consisteix. Aquí estaríem en el sector privat. Moltes gràcies, Roger. Primer de tot, agrair a la Fundació Gaveires que ens hàgiu convidat. Fa poc que ens coneixem. Jo penso que vam sentir molta emoció de conèixer els projectes mutus i també al MACBA per acollir-nos i tenir aquesta oportunitat d'explicar la nostra experiència. La Fundació Fotogràfic és una entitat que neix a Barcelona l'any 2001. Aquest maig farem 23 anys. La nostra missió ha estat ser plataforma de suport de la fotografia documental i el fotoperiodisme. Som gestores culturals, sociòlogues, antropòlogues, periodistes, un grup pràcticament de dones, tot i que no ha estat pensat així, que ens dediquem bàsicament a ser suport de la fotografia documental. La Fundació fa diverses activitats, però una, que és per la qual estem aquí compartint una mica la nostra experiència, és l'àrea d'arxius. Des de fa 13 anys se'ns acosta a la Fundació hereus amb llegats fotogràfics que considerem molt importants, social, històricament i a nivell artístic, i comencem a caminar al seu costat intentant ajudar, fruit de la nostra experiència en gestió cultural i representació d'alguns autors, comencem a caminar al seu costat per intentar assegurar-nos que aquests llegats no es perdin. Som 4 persones a l'equip fent-ho, a més m'acompanyen avui aquí la Maria Planes, la Marina Balaguer i l'Aima Cortés. Fa 13 anys que acompanyem llegats i 13 anys més tard vam començar amb un, que era l'arxiu Jacques Léonard, aquest fotògraf francès que arriba als anys 50 a Barcelona. 13 anys més tard tenim 10 llegats que gestionem i acompanyem i alguns més en llista d'espera. Què està passant? Doncs moltes de les coses que avui s'han dit aquí. Els hereus de llegats es troben desemparats, no tenen la formació tècnica, tenen moltes inquietuds, tenen molts reptes, entre els quals és, i puc resumir-ho en 4, la preservació, que un requereix tenir formació tècnica en conservació, digitalització, descripció, etc. Una altra inquietud molt important és la difusió, com seguir mantenint, donant visibilitat a aquests llegats, com poden seguir rellegits, reinvestigats, com mantenir-los vius. Una altra de les inquietuds més importants és l'explotació. És molt bé, he heredat tot un arxiu, què en faig? En la primera taula s'ha parlat dels drets de propietat intel·lectual, dels drets d'explotació. Explotar bé un arxiu ens ajuda a mantenir-lo viu. I per últim, en el cas molt específic de la fotografia, és la internacionalització. També diria que és algo comú a altres llegats d'altres disciplines. Però en el cas de la fotografia nacional, doncs tenim un deute immens. Amb prou feines coneixem els nostres llegats fotogràfics aquí i sabem que el mercat que realment posa en valor els nostres tresors està fora. Per tant, també és un repte pels hereus que s'acosten als seus llegats buscar estratègies i maneres que aquests arribin a col·leccions internacionals, públiques o privades. El que fa la Fundació és acompanyar, escoltar, conèixer, investigar aquests arxius i donar eines perquè aquests d'alguna manera compleixin aquests 4 objectius que són ambiciosos. Ens trobem que ho fem des d'una fundació
petita, a Barcelona, amb anys d'experiència, amb molta passió pel que fem, però amb moltes dificultats. Des de l'àmbit privat és difícil rebre subvencions públiques quan no entres, diguéssim, en el cànon d'entitat pública que sí ja té unes vies d'accés a subvencions i ajuts. També això els hi passa als nostres hereus, que professionalitzant aquesta gestió, i no és una decisió fàcil, perquè molts hereus tenen unes altres vides, tenen unes altres inquietuds, unes altres formacions i de sobte tenen que fer una gestió de patrimoni, que entenem com a patrimoni fotogràfic, i han d'especialitzar-se i fer-se professionals en uns àmbits que fins a aquell moment eren desconeguts. Aquests hereus que aconsegueixen professionalitzar-se i convertir, per exemple, la seva gestió sota el paraigües d'una comunitat de béns, tampoc tenen accés als ajuts públics. I jo penso que tant entitats privades com comunitats de béns privades que estan fent una feina professional haurien de poder rebre suport perquè estan fent una feina molt important i que a més ningú millor que ells fa en realitat, perquè són els màxims interessats. Per tant, aquí hi ha un dels reptes. Nosaltres com a fundació rebem suport públic. En l'àmbit de la gestió d'arxius aquest any ens hi presentem per primera vegada a la Generalitat i esperem rebre una mica de suport perquè sentim una càrrega excessiva pel fet de portar aquests arxius, que m'agradaria dir-vos el nom perquè entenguéssiu una mica el pes que portem a les nostres esquenes. La Joana Biernés és un cas. És l'únic cas, per aclarir-ho, del qual el seu arxiu i llegat la Fundació és propietària. És important aclarir que quan nosaltres representem arxius o donem la mà a hereus per ajudar-los a gestionar els seus arxius, no són propietaris, ni tan sols tenim els negatius en dipòsit a la nostra fundació. En el cas de la Joana Biernés, sí. Ferran Freixa, Jacques Leonard, Oriol Maspons, Leopoldo Pomés, Mei Rahola, que gràcies al Museu Nacional d'Art de Catalunya vam conèixer el seu gran llegat. Tusquets de Cabirol, Joaquim Tusquets de Cabirol. No n'heu sentit parlar, pràcticament. És un tresor que veurà la llum el 2026. Isabel Azcárate, la primera dona fotoperiodista basca. Manuel Otomuro i Anna Turbau, que tenim aquí present. I a més aquí li agraeixo perquè és gràcies a tu que avui estem aquí, Anna. Tu vas ser convidada per la Fundació Gabeires a exposar els reptes del teu llegat i és gràcies a tu que estem aquí. L'Anna Turbau és el darrer arxiu que ha arribat a la Fundació. Què vol dir un llegat fotogràfic? Un llegat fotogràfic vol dir negatius, diapositives, discs durs, còpies, manuscrits, els llibres que ha llegit aquell autor o autora, la seva biblioteca personal, els seus diaris de bitàcora, els seus llibres de registre. Quan diem que hem de tenir cura de tot això, vol dir que el que fem és investigar-lo, preservar-lo i a partir d'aquí intentar buscar per aquest llegat la millor solució possible. I això, d'alguna manera, m'ajuda a explicar-vos que la Fundació no només fa gestió de conservació o preservació, sinó que també intenta que tots aquests hereus o autors, en el cas de la Fundació tenim 3 autors supervius, que estan inquiets, tenen més de 70 anys pel seu futur, estem intentant d'alguna manera que la gestió d'aquests arxius sigui autofinanciada. O sigui, les quotes que ells ens paguen perquè nosaltres els hi donem la mà, en tots els casos, d'alguna manera, ja està sent rentable. La Fundació es concentra en que aquests arxius siguin explotats, els seus drets d'autors també, fem gestió de llicències, fem el lloguer d'exposicions, venem obra, sempre a través de galeries, perquè no és la nostra tasca ser galeria, però sí introduir tots aquests tresors fotogràfics en el mercat nacional i internacional. O sigui, això és una mica tot el que fa la Fundació. Els grans reptes que tenim, com he dit, doncs rebre més suport institucional, trobar les millors solucions per cada arxiu. Abans s'ha dit que cada llegat té un perfil i unes característiques diferents, per tant, cada autor o cada hereu d'un llegat
ens proposa coses diferents o nosaltres suggerim coses diferents. M'agradaria, per exemple, explicar un cas concret, el de la Isabel Azcárate, 74 anys, primera dona fotoperiodista i no té fills. És una dona que té un treball immens sobre la realitat del País Basc anys 80. La coneixem el 2020, inquieta del que passarà en el seu llegat, no té fills, però en canvi ja té tot un recorregut fet, i la Fundació el que ha fet és investigar el seu arxiu, organitzar l'any passat a la Cutxa, a l'Espai Tabacalera, Artegonea, una gran retrospectiva. En aquesta dona mai ningú li havia fet una retrospectiva per donar a conèixer el seu fons. Amb l'editorial Blume fem una catalogació i un llibre, amb la qual cosa ja garantim que d'alguna manera investigadors, societat en general, tingui accés a la seva trajectòria, a la seva obra. I alhora, durant un any i mig, hem estat pactant amb la Fototeca, que és una entitat també privada, però porta 60 anys gestionant i conservant arxius fotogràfics de molta qualitat, una donació. Què els hi passa avui en dia als llegats fotogràfics? I no és una exageració el que diré, acaben destruïts. Penseu que és difícil imaginar-se una escultura en un container, però en canvi és molt habitual trobar-se caixes de negatius als containers. O sigui, en el cas de la fotografia això és així. Oblidats i amb sort dipositats, adquirits o donats. La Fundació el que fa per cada un dels casos és estudiar quina és la millor via perquè aquest arxiu sigui preservat, difós, etc. En el cas de la Isabel Azcárate, com no té fills i d'alguna manera ningú havia demostrat massa interès pel seu arxiu, aconseguim amb la Fundació La Cutxa que la Isabel tingui la generositat de donar els seus negatius i els seus drets de difusió a aquesta entitat, la Fototeca. O sigui que en cosa de 3 anys, pensant què és el que l'arxiu o el llegat d'Isabel Azcárate necessitava, per nosaltres ha estat un cas de molt èxit, en el sentit, ella està tranquil·la, el seu llegat i els seus negatius, diapositives, llibres, ampliadora inclús, estaran cuidats a la Fototeca i, a canvi, la Fototeca ha garantit a la Isabel Azcárate tenir una exposició retrospectiva, una publicació de molta qualitat, una altra exposició a Sant Telmo, complementària, i, a més, haver rebut amb donació un tresor. Aquest és un dels casos. El cas de la Joana Biarnés, per exemple, ella ens dona a la Fundació els seus drets i el seu arxiu i nosaltres, com a Fundació, ens plantegem què fer. La Joana Biarnés, per sort, és una d'aquestes dones amb un llegat fotogràfic increïble que va poder viure el seu reconeixement públic. El va gaudir moltíssim. Però la seva voluntat, que expressa un dia dinant amb mi, un estiu, em diu: Sílvia, no tinc fills, esteu fent una gestió molt interessant del meu arxiu, estic començant a guanyar diners, el dia que jo no hi sigui, jo vull donar-vos a l'arxiu, però m'agradaria que de l'explotació del meu arxiu, els diners o els beneficis que generi se'n beneficiessin altres fotògrafs. La Joana ens deixa el 2018 i al gener, junt amb el seu vidu, en Jean-Michel Van Berger, decidim crear la beca Joana Biarnés. Una beca que porta 5 edicions amb la gestió que fem de l'arxiu, perquè un arxiu explotat és un arxiu que sosté per si mateix, i per tant, des de fa 5 anys donem uns 8.000 euros, molt més suport, i organitzem una exposició i produïm un llibre a joves fotoperiodistes menors de 35 anys que tinguin ganes d'investigar algun tema interessant pel territori estatal. La Joana era fotoperiodista, considerem que el seu desig, la seva voluntat s'ha complert i se seguirà complint de sobres pel fet d'existeix una beca amb el seu nom i, per tant, a partir d'aquí la seva voluntat està atesa, el seu arxiu està atès i no parem de fer exposicions, itineràncies, seguim investigant el seu arxiu. Perquè hi ha una cosa, quan els hereus... Tinc més temps? Sí? Gràcies. Quin és el repte? O sigui, us explico aquests 2 casos perquè veieu que la Fundació
estudia cada cas, valora les nostres forces, a partir d'aquí definim una estratègia i intentem ser fidels a el que els hereus ens diuen, no? O els autors que estan vius. Buscar estratègies i buscar solucions. El que la Fundació fa pràcticament és això, intentar fer accessibles els arxius, difondre'ls, explotar-los i, últimament, sobretot, estem molt concentrades en internacionalitzar-los. Per què tenim 10 arxius? I per què sentim aquesta responsabilitat? I per què tenim llista d'espera? Perquè la situació a Catalunya, i m'atreveixo a dir també a l'Estat, és que els llegats es troben amb un panorama que ara defineixo. Tenim museus. Els museus conserven i difonen, però no fan gestió de drets. Tenim arxius que fan molt bona feina. Reben documents negatius, els conserven. Amb sort, si s'han compromès amb una carta i un contracte que difonen, faran una exposició quan puguin, perquè els arxius no solen tenir sales d'exposició. Tenim galeries, venen obra, però no fan gestió de drets, no fan gestió de negatius, no conserven, no digitalitzen. Per això vull dir, tenim molts actors, però cap fa la feina integral que un llegat necessita per sobreviure, per mantenir-se viu. Llavors, ens trobem hereus que diuen jo ja deixaria els negatius en un arxiu, però si deixo les obres, si deixo les còpies d'època, d'alguna manera les mato. Un arxiu no està... Clar que pot preservar i tenir còpies originals dels autors, però les has deixat en una via morta. Màxim sortiran una vegada exposades i amb sort tindran un catàleg, però em consta que els arxius estan sobresaturats. Encara estan complint amb contractes que van signar fa 15 anys on els hereus van deixar negatius i còpies. Si els museus reben negatius, excepcionalment el MACBA, excepcionalment, està fent una gestió magnífica amb un arxiu, per exemple, d'un fotògraf com és en Xavier Miseracs, no? Però és excepcional que un museu entomi negatius perquè no saben què fer amb ells. Els tenen tancats en un armari. No s'estan conservant, segur que estan en bones neveres, però no s'estan digitalitzant normalment, no s'estan descrivint, no s'obren les portes a investigadors, tenen una cosa que no els hi pertoca. Les galeries una mica el mateix i aquest és el gran repte. Us faig aquest dibuix per veure com hereus que tenen moltes ganes de gestionar i difondre els llegats dels seus pares i mares es troben que no saben a on anar. I suposo que és l'explicació per la qual en els darrers 13 anys no paren d'arribar a la nostra fundació persones amb ganes de fer bé les coses i amb uns reptes que els superen. Hi ha temes econòmics, evidentment, conservar un arxiu és molt car, ja només els materials de conservació ho són, cal dedicar moltes hores a digitalitzar, a descriure, etc. Molts d'aquests hereus tenen altres vides, famílies, interessos. És complicat. Per tant, jo diria que una de les solucions seria que hi hagués una taula de treball entre tots aquells hereus en comunitats de béns professionalitzats, nosaltres, fundacions com altres fundacions que cuiden llegats, per intentar d'alguna manera dibuixar futurs camins de col·laboració perquè són importantíssims i que aquests llegats sobretot compleixin el seu objectiu, que és seguir sent difosos, seguint sent revisats, exposats. En el cas de fotografia documental, a més, estareu d'acord amb mi que no només és fotografia artística en molts casos, fotografia d'autor, evidentment, sinó que són documents històrics. Estem parlant de memòria històrica, estem parlant d'identitat, com deia la Eva Sòria aquest matí. Són casos claríssims que cal preservar i protegir. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Sílvia, de tot el que has dit molt. Crec que ha sigut una exposició claríssima. Tornant a el que és la cultura com un bé essencial i com un valor bàsic de la Constitució, la col·laboració público-privada és una de les solucions, no l'única, però és una de les solucions per evitar precisament el que abans estava comentant l'Eugènia de
no podem arribar a tot, no tenim espais, però hi ha molta obra interessant i molta obra que s'ha de preservar. Aquesta és una possibilitat. Aquelles persones que us podeu dedicar a la gestió, no només a la gestió i a la conservació, sinó també a la generació de recursos perquè aquests actius estiguin al mercat i puguin subsistir. Jo crec que això és fonamental, és a dir, tant des del punt de vista de les fundacions com vosaltres, com dels propis col·leccionistes. Aquest és un altre col·lectiu que tampoc se'l considera rellevant a efectes del bé bàsic i de primera necessitat. Quan una persona té una col·lecció d'art contemporani, també està fent de museu d'alguna manera, en una petita escala, però està ajudant a que les futures generacions puguem conèixer aquelles obres. En aquest sentit, veureu també a l'estudi que una de les línies bàsiques, excepció feta dels casos més urgents, com deia l'Eugènia, és, sens dubte, la col·laboració público-privada. Amb obligacions d'interès general, és a dir, una fundació el que voldrà precisament és col·laborar amb l'administració perquè tothom pugui conèixer aquesta obra, no per tindre-la tancada, no perquè no es pugui estudiar, no perquè es pugui catalogar, al revés. Justament és buscar la manera de que sigui coneguda. Jo crec que aquesta línia és fonamental i tot això, evidentment, ha d'anar acompanyat d'unes deduccions fiscals, d'un apoyo en aquelles empreses o aquelles persones que vulguin col·laborar, que hi ha moltíssim interès. Perquè és veritat que ara, ho comentàvem abans de començar l'acte, és veritat que l'economia està molt interessada en intervindre en la cultura, l'economia privada, però no veuen la manera. I sabeu que, per sort o per desgràcia, una de les grans maneres de fer-ho és a través de les deduccions fiscals i d'una sèrie de beneficis que puguin tindre aquesta gent que està disposada a fer això. I això també ho reflexem a l'estudi. Moltes gràcies, Sílvia. Anem amb l'Anna i ens expliques també una mica la visió també des del món de l'art. Hola. Primer, perdoneu perquè estic en un post encostipat, al·lèrgia, i de sobte puc tossir, el que sigui. L'altre també, gràcies, perquè precisament nosaltres arribem com a PAC a aquesta jornada havent pogut fer també participar del treball que heu estat fent vosaltres a la Fundació i poguent haver comentat junts també una sèrie d'aspectes que ens van ser molt útils. Llavors, jo el que us presento avui no és tant un tema de llegat, sinó un tema una mica més ampli que ens preocupava a tota una sèrie, un conjunt de gent que estem a la PAC, que hem anat coincidint amb la necessitat de treballar i que des de diversos punts, des de diversos temes, ho hem anat entomant l'any passat. En aquest cas, no sé si me posa... Espera. Vale. En aquest cas era el tema de l'envelliment i la condició professional en les arts visuals, en el sector. En aquest moment hem estat fent el que ha sigut una prova pilot, diguem-ho així, ho hem estat fent amb la companya, amb la Mari Paz Montecinos, i ho hem estat fent acompanyats per la PAC quan ja veníem també d'una recerca una mica més llarga i que s'ha juntat amb la que ja s'estava fent a la PAC. Aquesta prova pilot ens ha servit d'una banda per parlar d'un tema que sembla que sigui tabú, que és aquesta idea de l'envelliment, però sobretot l'edatisme, que seria la discriminació per edat, que se dona en molts moments, perquè també se dona, diguem-ne, amb altres edats, però en aquest cas era el tema de l'envelliment. Llavors, el primer era veure a on estàvem, de què estàvem parlant, perquè ens trobem amb molta gent que li diu, no, a mi això no m'interessa. Bueno, aviam, no t'interessa, però és una discriminació en aquest moment, em sembla que és la tercera, diguem-ne, més potent que hi ha, en gènere i en ètnia. Per tant, vull dir, parlar de l'edat era interessant. En aquest cas, parlar com definim aquesta discriminació. Aquest era un punt, perquè molta gent, com ja diem, ens trobàvem que deia no m'interessa, no sé el que és, no ho he sentit mai, això de què va. Per tant, posar-ho una mica, sobretot dins del sector mateix. Aquesta ha sigut una de les primeres parts d'aquesta prova
que no era més que una prova pilot per fer una diagnosi, analitzar una sèrie de temes i després dir hem de continuar per aquí o per allà. Val? Evidentment, quan parlem, hem començat a parlar d'aquest tema, del tema de l'envelliment, ens hem anat trobant que tots aquells tòpics que s'apliquen en la societat en general també els podem començar a veure en el sector cultural. I tenim una sèrie, tothom, tots els artistes amb els que hem parlat, amb totes les persones amb les que hem parlat, una mica se repeteixen o que han viscut o que ells mateixos repeteixen els mateixos tòpics. No, jo d'això ja no en sé, d'això ja no arribo, d'això ja no puc, d'això no sé què. Tot sempre és un jo no, jo no, jo no. Clar, això és una mica complicat, perquè aquests estereotips que ja els portem, curiosament, tothom els anem vivint a partir d'uns determinats moments, diferents cadascú, però quan arribem al sector cultural és algo que també s'entronca amb el que serien unes idees dels capacitismes o dels no, o del puc o del no puc, o del és el teu temps o no. Senyors, el nostre temps és avui. Vull dir, sincerament, o sigui, no, jo o molts no estem vivint fa un any o fa dos, estem vivint avui i estem aquí, estem parlant i estem molt bé. Per tant, aquest és el nostre temps i hem de treballar amb les eines que tenim i hem de treballar amb les idees que tenim ara. Vull dir, no sé, això és com bastant així, no? Per tant, quan ens comencem a trobar a dins del sector tota una sèrie d'obstacles, de tòpics i de tal, que ja en si, com a persona, ja no volem que estiguin, però després els estem repetint en els nostres entorns, aquest entorn que, a més, estem parlant com a professionals i que tenim unes dificultats molt concretes, que ja avui han sortit totes, i és que des dels temes de pensió, els temes fiscals, els temes tal. Per tant, senyors, no ens tirem més terra al damunt, a més, dient jo no. Hem de començar a dir què fem, no jo no. Per tant, aquesta era la primera, no veure quins estereotips, quines actituds dins del sector ens trobem amb el tema de l'envelliment i que per extensió en algun moment, evidentment, no és només l'envelliment, en aquest cas l'edatisme té a veure amb moltes edats, no? Hi ha altres temes. Llavors, a partir d'aquí, amb aquesta, diguem-ne, al fer aquesta diagnosi, ens han començat, doncs també hem anat apuntant ja a què necessitàvem. Necessitàvem tenir algun tipus de mesures, algun tipus de fomentar altres actituds, altres tipus de contacte, altres maneres de tenir en compte les experiències, que no sigui sempre com que tu ets gran te val l'experiència, també me valdrà l'experiència el que estic fent avui, per exemple, o que anul·lar també altres experiències. Per tant, com eliminar aquests estereotips, com afavorir la idea de que si bé a un nivell laboral o fiscal sí que podem dir jo aquí deixo de fer aquest exercici laboral, deixo de donar classes o deixo de fer això i ja està, això està molt bé, seria aquest final de carrera de què es parla, o almenys jo ho vull entendre així, i jo crec que nosaltres ho volem entendre així, que quan se parla d'un final de carrera estem parlant de que o deixes de fer, en tot cas, aquell exercici laboral en el que estaves contractat o això, però tenint en compte que això no és real per molta part del sector. Molta part del sector no ha tingut aquestes contratacions o no tindrà la possibilitat o no ha estat dins d'un circuit comercial, per tant. Llavors, hem d'anar canviant actituds i hem d'anar entenent quina tipologia també de casos. Per tant, tot aquest temps que hem estat investigant, doncs això, hem anat detectant aquestes coses i les necessitats. Per poder treballar, encara que ha sigut un període molt concentrat i molt curt, i per això dic que va ser molt valuós poder parlar amb la Fundació pel Treball, perquè ens portava, evidentment, un temps molt més ampli, parlant amb molta més gent, per tant, també va ser un coneixement que han compartit amb nosaltres, i això ha sigut molt valuós, perquè nosaltres hem treballat, diguem-ne, amb el nostre petit equip, de moment, amb aquelles eines que teníem a l'abast.
I les eines que teníem a l'abast érem nosaltres mateixos, som els artistes, perquè de vegades no ens pregunten, les coses són així, no? I ens hem posat a fer unes enquestes, ens hem posat a fer unes entrevistes, també han anat tocant algunes portes d'institucions i de mitjans i d'això, a preguntar a tu què et sembla aquest tema, no? Amb algunes preguntes. I també, doncs, paral·lelament a la PAC, una altra part, diguem-ne, d'equip, també ha fet unes càpsules que han sigut molt informatives i que també han donat peu a que, diguem-ne, se digués la paraula. Se digués la paraula envelliment, se digués la paraula vulnerabilitat, se digués la paraula llegat. També no sé què diguessin una sèrie de paraules sense que ens fes vergonya dir-les, perquè sembla que ens faci vergonya, no? Que sigui un tabú. I ja no entrem en altres problemàtiques que, diguem-ne, que també són, ja dic, ja no només la vulnerabilitat que tota persona viu per moltíssimes raons, que també si entréssim en temes de, pues, a lo millor de salut, de cures, de tal, ja serien uns altres que se sumen, i també les que un mateix s'autoimposa, que era, com dèiem, aquest jo no. Que això seria el primer que hauríem de repensar també a vegades com a col·lectiu. No sé, com ens podem una mica enfortir en aquest aspecte, no? O sigui, no som tan vulnerables com semblem, però sembla que és el que se'ns demani, no? I per què se'ns demana que siguem vulnerables? Se'ns demana sobretot que siguem vulnerables a certa edat i com a artistes perquè sembla que tinguem que deixar pas. Hem de deixar pas, hem de deixar un espai, hem de deixar... Clar, això també és un tema molt complex. Què vol dir deixar pas? Què vol dir deixar un espai? Què vol dir? No ho sé, jo encara no ho sé. Jo crec que molts encara ho hauríem de parlar. Què vol dir això? No podem coexistir, no podem compartir, no podem estar fent coses plegats. Per tant, anem a deixar aquestes actituds. Els resultats de l'enquesta que sortirà, ja està, hi ha un PDF, no? Però que en aquest cas només hem posat aquí una mostra. Ara seria molt llarg anar per tot, però hi ha preguntes com si se percep que les persones grans del sector tenen dificultats per desenvolupar el seu treball a partir de cert moment, o si tenen problemes per presentar la seva obra, o si tenen fins i tot un problema que és molt, que a vegades no sembla que existeixi, que és el ser emergent més enllà dels 30 anys, quan una persona pot haver tingut tots uns temes a la seva vida, fins i tot haver començat, tenir uns estudis, tenir un d'allò, però, senyors, la vida és la vida. Per tant, un no pot decidir jo a partir d'ara vaig a fer això, de vegades no pots. I arriba un moment en què dius, ara ja puc, ja he alimentat els nens, ja ho he fet tot. Sobretot el tema és molt més greu en les dones, aquell moment en el qual, que dèiem allò, el marit ja el tenim content, els fills ja els tenim criats i tot, ara me vaig a dedicar a la meva obra creativa. I te'n vas amb el teu portafoli, te'n vas on digui i te diuen, senyora, on va? O no te pots presentar segons quins. Vull dir que hi ha tot un univers de problemàtiques i si aneu veient, si n'hagués posat totes les de te sembla que això passa, te sembla que això cal, te sembla el groc sempre guanya. I en alguns moments ens trobem també si algú que diu és que no ho sé, és que no sé què respondre perquè no m'ho he plantejat fins i tot. Per tant, vam anar fent una sèrie de preguntes, però sobretot els hi vam dir que ens posessin solucions i què pensaves. I ens ha sorprès molt perquè una de les propostes que fèiem, que era la d'aconseguir algun tipus de digue-li laboratori, grup, observatori, bla, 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 qualsevol nom que li puguem posar, però que comencéssim a parlar del tema plegats. Llavors, un cop, ja dic, arribant aquí, hem fet un informe i sobretot aquest informe ens està servint
primer, ha servit per veure totes aquestes, per diagnosticar i per poder començar a analitzar algun d'aquests temes. Ja dic, algun ja s'estava treballant abans, sobretot el tema fiscal i laboral, que ho estàvem fent al comitè de la PAC i la Montserrat Moliner i algú més. O, per exemple, evidentment, amb el tema més jurídic, que l'esteu portant a la Fundació i que, ja dic, ha sigut molt que ens volguéssiu acollir i sobretot alguns que veníem una mica així com plas, de pronto. I ens ha servit per fer i treure unes conclusions. En aquestes conclusions, una mica per acabar, és on hem treballat més el tema dels llegats. En aquestes conclusions hem arribat a veure, i és la continuació que hem plantejat, que hem de parlar d'aquests temes. Hem de parlar entre el col·lectiu d'artistes, hem de parlar d'una manera proactiva, hem de parlar no només per canviar una mica les maneres, les perspectives sobre aquests estereotips, treballar sobre aquests, sobre el llenguatge mateix, perquè hi ha coses, quan comences a rascar, que són, quan comencem a rascar la idea de les persones que tenen una certa edat dins del sector de les arts, sembla que se converteixi tot en art-teràpia, i algunes altres coses que seria molt llarg de parlar. O sigui, no, senyors, vull dir, no anem per aquí. O sigui, una persona té una vida creativa, pot tenir-la tan llarga com vulgui o com es senti, això és una altra. Però l'altre és la vida laboral, que com hem dit ja té uns altres o pot tenir uns altres paràmetres. I el tema és que ha d'haver-hi aquest espai, sobretot per això que acollit per la PAC ens sembla molt interessant, que sigui que puguem continuar investigant, podem continuar sobretot creant eines. L'altre és el tema de pensions, legislació i tot això, que com dic ja hi ha un grup, i llavors quan arribem al tema de llegats, que ja ho ha comentat abans el Joan, sí que ja veient la importància que té i sobretot la importància que té en també canviar la perspectiva. Un llegat no és només aquella cosa testamentària o aquella cosa, una persona ja no hi és o què queda o el que sigui, sinó que també és algo que s'hauria de treballar des de la vida activa, s'hauria de treballar sobretot, si pot ser, des que els mateixos artistes tinguin eines per crear el seu inventari, per posar el seu relat, per organitzar-se i tot això, i també per trobar uns executors, que poden ser més enllà de la família, poden ser un altre tipus d'executors, per trobar altres maneres, com una mena, per dir alguna cosa, el llegat s'hauria d'entendre una mena de plurivers, així com els còmics, en el qual els actors, sí, són els museus, són els arxius, són tal, però per què no també pot ser una cooperativa d'artistes, perquè no pot ser, per exemple, un arxiu comú que estigui, en aquest cas, això sí, perquè entenent que no tot pot, no tot té o no tot està. Per tant, potser alguna mena de segell o alguna mena també de, per dir alguna cosa, no de curadoria, però sí que hi hagi, a veure, un filtre d'alguna manera o una manera d'ordenar, que hi hagi podria ser avui en dia una plataforma online que més enllà del que reforcés la idea de museu, que reforcés la idea d'arxiu, però que fos potser gestionada des d'algun altre tipus d'eina en la que participessin sobretot els artistes, on hi hagués uns recursos on tothom pogués accedir, investigadors i tot això, i que això, sobretot, quan comencem a pensar, però ja sabem tots com estem, ja sabem que la precarització en el sector és tanta que aviam si ja tens prou de vegades en posar el plat a taula i hauràs de treballar fins que te caigues, no? Llavors, com a més podem fer això? Doncs no sé, potser una subvenció o algun tipus de recurs de suport a que aquest artista pugui fer una feina en la vida activa, que se pugui anar depositant i que fins i tot també canviem la idea del llegat com el llegat d'aquella cosa
que està bé, evidentment, de persones que ja no hi són, sinó que un llegat que també sigui viu, que durant tu, en la teva vida activa, puguis anar compartint els teus llegats o un fer amb la gent. Per tant, a manera de conclusió, estem treballant amb això, esperem aquest any continuar treballant amb alguna d'aquestes idees i sobretot en fer uns tallers, com dèiem, per començar a parlar de com, de quina manera, quines rutes també, i esperem poder-ho fer amb l'ajut dels que ja en el tema arxiu, en el tema aquest acompanyament també porteu més temps. Doncs aquí. Gràcies. Moltes gràcies, Anna. De nou, molts temes importants que crec que també d'alguna manera estan reflexats a l'estudi. Vosaltres, en general, sou artistes, no sou gestors, no sou advocats. Això som uns altres. Llavors, tota aquesta tasca que és ímproba, no? I que és un món, doncs l'hem de fer nosaltres i l'ha de fer l'administració, però no els artistes. I una altra cosa que, jo sempre dic, però a vegades sembla una mica de conya, però la professió d'advocat o la professió de taxista, per posar un altre exemple, no és un bé bàsic i de primera necessitat. La d'artista sí. I és que és molt diferent. És que és molt diferent. És com la salut. Nosaltres ens caiem ara aquí i apareix una ambulància, ens porta a un hospital i no ens pregunta res, pràcticament. Res. I ens curen. Doncs això és el mateix. És un bé bàsic. Per tant, tot el que has dit, absolutament. Si us sembla, donem... no sé si voleu intervindre d'alguna manera, voleu dir alguna cosa de tot el que s'ha dit. Tot està d'alguna manera reflexat a l'estudi. És veritat que l'elaboració de l'estudi ha sigut complexa perquè es tracten de temes molt personals, no es pot fer una enquesta així general a la torera, no de venga, ala, una enquesta, no. 50.000 persones contestant, no, has d'anar a casa de l'artista, et trobes amb unes realitats tremendes, a més, molts temes de salut, molts temes de soledat, molts temes de falta de cura, moltes coses, no? Dols, inclús hi ha pèrdues d'obra que ja no és recuperable, casos de malalties ja insalvables, però bueno, tot això, amb bona voluntat, il·lusió i ganes, segur que es pot arreglar. No sé si vosaltres voleu participar alguna pregunta. Ara farem una pausa, no, Maria? I també tindrem temps d'entre tots parlar. Però si hi ha alguna intervenció que voleu fer, alguna pregunta a les ponents. Allà. Hola, ¿qué tal? Bueno, primero, sobre el legado de un artista que ya es mayor, ¿no? Y ahora, por ejemplo, Silvia ha hablado de una beca para menores de 35 años, ¿vale? Por ejemplo, en otro lugar en Barcelona también, ¿no? Hacen residencias o dan estudios a personas menores de 35 años. Entonces, la gente que tiene más de 35 años, aquí ya hay un problema muy grande. Otra cosa sobre el museo, ¿no? Que estabas hablando, Antonia, sobre que el museo es de todos, o lo hacemos todos. Y una de las cosas que no entiendo muy bien es por qué se ha de pagar en los museos. O sea, los museos, la cultura hay que pagarla. Wow, increíble. Y entonces, ¿quién va a los museos? Porque casi toda la gente que conozco no puede pagar los museos. O sea, claro, en el MACBA, por ejemplo, muchos de los días que hemos venido no hay nadie en el museo. O muchos de mis amigos, por ejemplo, no van al MACBA. Aparte del precio, por lo que se expone, que uno también de los problemas que creo que hay es que en las últimas décadas no se expone lo que se hace realmente en Barcelona y de los artistas que hay en Barcelona.
¿Puedo contestarte ya o Sí. tienes más cosas? Bueno, muchas gracias, muchas gracias. Creo que el paso siguiente será contratarte porque parece que tienes las soluciones a todo. O sea, yo te puedo asegurar que se está haciendo lo posible para hacer un museo integrador y representativo. Y hay otras personas que opinan distinto. Lo que sí también tenemos claro es que no se puede dar satisfacción a todos y cada uno de nosotros, según el que esté expuesto, según el que nos visite, según el que esté incluido en los descuentos. En el MACBA no pagan ni los estudiantes, ni los artistas, ni los profesionales en la prensa, ni los profesionales profesores. O sea, hay montones de colectivos que entran gratis. Hay un pase anual, que si no me equivoco, que alguien del museo me corrija porque no es mi labor, pero creo que hay un pase que vale como 12 o 15 euros. 12 o 15 euros, por el que puedes entrar todos los días del año en el museo. Entonces, más allá del precio, que me parece que está absolutamente rebatido, sí, me importa muchísimo lo que dices, nadie viene al MACBA. Bueno, veamos por qué. Te aseguro que la receta de hacer venir mucha gente la sabríamos. A mí se me ocurren muchísimas exposiciones que atraerían mucha gente. Y si encima regalas un bocadillo de jamón en la puerta, vendrían muchos más. Pensad también que no todos los museos tienen los mismos objetivos y a lo mejor el trabajo que está haciendo el MACBA en épocas más exitosas a nivel de números, que también el éxito no siempre se mide por los números, sino por un nivel de incidencia en la formación de las personas. Esto puede variar. Y que vengas un día al museo y veáis que hay más gente o menos, pues la verdad, no me parece un baremo, no me parece un baremo. Pero bueno, igual que a mí no me lo parece, a ti sí, y ya está, y todos amigos, ¿eh? En todo caso, bueno, aquello de los toros desde la barrera, ¿eh? Nunca se ven igual desde dentro que desde fuera. No es una respuesta, es una posición, es un enfoque de alguien que trabaja dentro y sabe que estamos trabajando mucho y muy duro por hacer que sea el museo realmente que sea el museo de todos. Y más que nos gustaría que lo fuese. De cara sobre todo al tema que nos ocupa hoy, que es el de los legados y el de poder prestar realmente un soporte a estos artistas que se están acercando pues, a una edad madura y tienen una problemática. Ojalá pudiésemos ir más allá. Gracias. El primer domingo de cada mes es gratuito y los sábados por la tarde. Sí, muy brevemente, por alusión a la beca Joana Viernes. La beca Joana Viernes se definió para apoyar a los más jóvenes, teniendo en cuenta un análisis de contexto muy claro, y es que el fotoperiodismo en este país cada vez está más maltratado, mal pagado, es un colectivo totalmente ninguneado. Muchas veces ni se les considera autores de sus fotografías, ni están acreditados en los propios medios, y porque cada vez con estas perspectivas hay menos fotógrafos que tengan ganas de dedicarse a esto. Por lo tanto, en el mismo espíritu de Joana Viernes, que tenía un vínculo muy fuerte con el público más joven, y que gracias a su reconocimiento vio la necesidad que tenía este gremio de reforzarse, la Fundación consideró que lo más importante era ser tutores de los más jóvenes para garantizar que el día de mañana hayan buenos profesionales que se dedican al fotoperiodismo. Es una apuesta. Bé, doncs, en primer lloc, doncs... Sí? Ah, sí. Bueno, soy Alex Mitrani, conservador de arte contemporáneo del MANAC, del Museo Nacional de Arte de Cataluña. Y bueno, un poco ha habido alguna alusión, de hecho, entonces, bueno, y me siento aludido y tengo aquí colegas y sobre todo con Antonio Maria, doncs treballem sovint i bueno, alguns doncs ja ens coneixeu. I llavors, res, fer unes petites aportacions, perquè en realitat aquí s'han dit doncs, hi ha moltíssimes coses molt interessants, i només per afegir, diguem-ne, algun matís. Clar, la primera cosa és que
aquí, bé, jo he vingut i tinc un doble paper manac, menor, o que em sobrepassa, i després el de conservador. Amb les meves col·legues estem en la primera línia de front de trobar-nos amb aquest contacte amb la situació real dels artistes, de les famílies i de les obres. No? I que és molt difícil, i ja s'ha vist aquí, diguem-ne, distingir el que és l'establiment d'un relat o la planificació d'unes col·leccions i d'un patrimoni de la realitat personal, no? I pràctica material moltes vegades i emocional dels artistes amb els quals les persones que hem estudiat història de l'art i les comissàries sentim o ens volem sentir còmplices i amb una gran afinitat. No? I això ho dic també perquè jo estic d'acord absolutament i ho intentem fer entendre que clar, la funció del museu en tot aquest problema, que és un dels agents, és evidentment fer una selecció, establir unes línies de relat i això, vulguis o no, implica unes prioritats que intentes matisar-les o equilibrar-les per no deixar diguem-ne, massa aspectes fora de focus o d'atenció, però clar, es jerarquitzes i prioritzes en funció dels debats del moment i tot plegat. I és cert que hem de fer la selecció, però també hem de, per dir-ho així, i jo crec, i no podem acceptar-ho tot, jo ho explico sempre, o sigui, ara a les persones que ens venen a veure, però sobretot en el cas del MNAC, no, d'un museu nacional, públic, hem de poder donar no la resposta, però hem de ser-hi. No podem ser-hi sols, però intentem evitar, en la mesura del possible, que és difícil per als recursos humans que tenen les nostres institucions, que són petits. El MNAC és molt gran, però l'art contemporani, la gestió és una persona en aquests moments, no? Però no podem fer allò de es vagi a una altra guixeta o bueno, aquí no, doncs prova aquí o vés allà o escriu un mail aquí o envia perquè, o sigui, no ens podem atribuir més funcions de les que es pertoquen perquè nosaltres no som el departament de patrimoni ni el departament de cultura, però els petits museus a nivell local i els grans museus a nivell de Barcelona en aquest cas, el MNAC i el MACBA, hem de donar aquesta resposta. I això, potser aquestes xerrades ens ajudaran a establir alguna mena de protocol una mica compartit, perquè ara estem en un bon moment, la Generalitat ha fet una aposta que és l'engranatge funciona, la màquina comença a girar, s'ha fet un gran pas, com sempre és insuficient i ha d'avançar, però s'ha de reconèixer. Per tant, jo crec que aquesta per decència, per empatia, per decència moral, per responsabilitat pública, hem de poder donar una resposta que no sigui només la curatorial, i que no sé quina és, sense sobrepassar les nostres funcions, perquè hi ha altres, hi ha institucions aquí hem vist privades i no sé si n'hi hauria d'haver-hi de públiques o associacions que intenten explicar, quan et ve algú, diu què faig amb la meva obra? I dius, bueno, jo com a MNAC et diria això, però personalment, i al final has de fer una cosa, un concepte personal. I després també dues cosetes més per matisar. Una que també hem de veure tot això en positiu, assumint les reivindicacions i les militàncies, i aquí m'ha fascinat el treball que esteu fent ara, que heu presentat a la PAC, m'ha semblat allò esplèndic perquè jo vaig començar de jove a treballar amb artistes que eren molt grans. Llavors he viscut, sí, m'hi sento com tinc una afinitat amb aquests. Quan tenia 20-30 anys, llavors a l'època amb els Ràfols, amb els Guinos i amb els menys coneguts que tots aquests.
Llavors, jo crec que això ho hem de denunciar, hem de reivindicar, ens hem de conxorxar, no? per jugar a favor d'aquesta generació d'artistes, però ho hem de veure també com una oportunitat. No? El mateix que ha passat en l'esforç que s'està fent, no? De reivindicació de l'art per les dones, per les artistes dones, que ens obligats a renovar mirades i a renovar el cànon. No? I a no comptar allò de desmitificar la famosa coherència. Tots tenim paraules que han estat de moda i que ara ens comencen a fer repolús. No? La famosa coherència de la carrera, que hi ha incoherències quan són oportunistes, doncs són negatives, però moltes aparents incoherències tenen raons de ser i no van en detriment forçosament de que hi hagin moments molt brillants en una carrera. Per tant, a mi m'agrada veure això com una oportunitat de cara als conservadors, als crítics, als historiadors de l'art, a una mica forçar-nos a flexibilitzar les nostres categories i els nostres relats. I després hi ha més filosòfic, que haurem de veure com encaixem això, que és que tenim un altre tema, que és com el gran repte és com coordinem els tempos. No? Perquè hi ha el tempo de la urgència i hi ha el tempo de l'administració i després hi ha el tempo del reconeixement, de la glòria, no? Que d'alguna manera el MNAC es troba especialment, com que som un museu, un patrimoni de 1000 anys d'història, amb aquesta tensió que no la defugim, que la busquem, no? Però que potser requeriria també un altre tipus, un altre dia, una altra taula, que potser no semblaria tan pràctica i tan directa, però que també seria fonamental, perquè veure com podem ser eficaços més enllà de la constatació dels diferents, per dir-ho així, estrats del problema. No? És com podem fer compatibles i fer conviure tempos tan diferents. Moltíssimes gràcies. Referent a aquest ecosistema que demanes, de coordinació, jo crec que això és fonamental, és a dir, a tots els nivells, tant transversal com vertical. I aquí, de nou, tornem a la importància dels llegats, que és una cosa que té un element artístic, és a dir, ni l'administració pública segurament ni el món jurídic pot determinar quin llegat o quina obra o quin artista té una rellevància X com per estar en aquest museu o com per estar en aquest altre, però com a tota la vida hi ha graduacions, és a dir, i també ens hem trobat en molts casos que un determinat artista en el seu lloc de pertanyença on ha nascut o altres llocs on ha desenvolupat la carrera pot ser una persona de primera línia per aquella localització i en canvi a Madrid o a Barcelona és un més dels 200 que hi ha i en canvi a Zamora, que és el seu poble, pot tindre una fundació, pot tindre una casa arxiu, en fi, que també s'ha de tindre aquesta mirada de descentralització, no tot ha de passar sempre als mateixos llocs. I per altra banda, una cosa molt important que has dit, una cosa és la discrecionalitat, és a dir, en l'element artístic sempre hi ha una discrecionalitat, ho hem comentat aquí també, és una decisió artística, cultural, de gestió, i una altra cosa és l'arbitrarietat, que això sí que està prohibit, l'altre no. I al final nosaltres som juristes i per tant el que necessitem és el criteri tècnic, com en altres àmbits de l'administració o de la vida pública. I per tant això és fonamental, que quan més aquests comitès o aquestes organitzacions opinin més gent diversa, molt millor serà la decisió.